Aquesta setmana ha començat el procés de vacunació contra la Covid-19 al Prat, que va arrencar dilluns a la residència i centre de dia Tamariu i que aquest dissabte ha continuat en la resta de residències de la ciutat. En la residència d'Avis Penedès, l'usuària Elena Ruiz i la treballadora Mercedes González han estat les primeres de les 45 persones del centre que avui han rebut la primera dosi de la vacuna. No res, ni se sent. Ni sentint la punxada, no? És veritat, eh? Bé. Jo estava conforme a fer-me-la perquè havent-hi tanta epidèmia i tantes nassos, dic, si això t'ajuda a que no puguis contagiar-te, doncs encantada de la vida. Jo encantada. Ha sido un pensamiento, ¿no? Lo que se me ha venido a la mente y es que si con esto conseguimos hacerle ya luchar contra la pandemia, pues bienvenida sea. O sea, más que un sentimiento, pensamiento para mí. Así que si es por eso que la gente tenga miedo, pues animo que se la ponga porque no se sienta absolutamente nada. Una vacunació que s'ha viscut amb molta il·lusió en una residència municipal que ha tingut una baixa incidència de la Covid-19 amb algun positiu a principis d'octubre. Doncs, com heu vist, hem fet la vacunació, no?, més mediàtica que la planta baixa i la resta de residents estan a les habitacions. Aleshores, s'està fent a les habitacions d'una manera més pràctica que no pas en un mateix espai. D'aquí 21 dies tornarem a repetir el procés i aquesta setmana, no, aleshores ja sabrem com ha anat, com han estat els primers símptomes que diuen que pot donar una mica de febrícula, molèsties al braç, això ja ho viurem amb aquesta primera dosi. Aquest dispositiu s'emmarca en la primera fase de la vacunació al Prat, que durant les properes setmanes s'aplicarà als següents grups de població: residents i personal sanitari en residències, personal sanitari de primera línia i altres membres del personal sanitari i persones amb discapacitat que requereixen intenses mesures de suport. En aquest primer tram de la vacunació es vacuna sobretot residències, centres de dia i personal altament vulnerable, també incloent una mica els treballadors d'aquests centres. I després s'anirà obrint una mica cada vegada més a diferents tipus de població per al final acabar amb tota la població vacunada. Poder donar una notícia bona relacionada amb el Covid és el primer cop que ho fem. En tot l'any 2020 no ha estat així i ara, doncs, d'alguna forma sempre hem estat donant advertències, notícies relacionades amb el número de persones que s'han contagiat, amb el número de persones que han mort, i per sort avui podem dir que comença la vacunació, per tant comença una fase d'esperança. Un procés de vacunació que ha trobat molt poc reticents a la nostra ciutat que no s'hagin volgut vacunar. L'objectiu que es planteja Sanitat és arribar al 70% de la població vacunada a finals d'estiu.